I la veu del poble, sense jo demanar-ho, ha sortit. I fa un moment el poble deia: companys, com vulgueu. Un moment, que tenim un petit problema. Digueu-me, què? No, pregunta'm, quin ordre ho vols que fem? Ah, no, a mi m'han dit que l'ordre el sabíeu. Ah, sabíem. Però jo ho ordeno en un moment, això, Ho ordeno un moment. Quim Arrufat, a jugar! Bé, hi havia polítics confirmats que no han pogut venir finalment. Jo era un que no estava confirmat. Pensàvem, se'ns van cridar per fer l'acte i ens van dir que vingui un diputat a l'acte. Avui teníem ple al Parlament i jo em vaig girar i vaig dir: a veure, un dels molts diputats que tenim, qui pot venir? No podia ningú, tots teníem ple. No ens podíem dividir. Finalment el ple ha acabat i hem pogut ser aquí amb tots vosaltres. Jo tinc un problema greu, que és que després d'haver sentit parlar tota la gent que ha pujat, totes aquestes dones especials i fantàstiques que han pujat a parlar, doncs costa, i a més amb el públic que hi ha, costa poder-vos dir res ni poder afegir res. En tot cas, m'agafo algunes de les reflexions que han fet i començaré dient que hi ha una generació que no només és d'edat, però també d'ideologia, que hem estat sempre des de petits independentistes. De fet, no hem conegut cap altre objectiu polític per al nostre país, tampoc hem conegut cap altra identitat. Hem estat catalans d'una manera, catalans d'una altra, però en tot cas hem estat sempre catalans i catalanes. Hem viatjat, hem conegut el nord enllà, aquell que és lliure, desvetllat i feliç, però també el sud, que no és ric, sinó és pobre, però també és desvetllat i feliç en allò que pot, i hem anat a tot arreu. I de fet les reflexions nostres normalment no han estat de què passa que Espanya no ens accepta, què passa que Espanya no ens accepta l'Estatut, o què passa que les cadenes espanyoles ens tracten malament, o què passa que parlen d'aquella manera, o per què realment no podem... Sinó la nostra pregunta principalment ha estat per què estem dins d'Espanya encara? O sigui, què ha passat al llarg de la història? I per tant hem hagut de fer sempre una recopilació històrica per entendre com era que tot un poble orgullós, amb molta història, amb molt de futur, amb cultura, amb llengua, amb tantes i tantes coses, per quins set sols de la història havia acabat formant part d'un estat del qual, malgrat els avatars històrics, en el fons no ha volgut mai formar-ne part, no hi ha estat mai d'acord, no hi ha estat mai a gust, ni els uns ni els altres. Diré després d'això també una altra reflexió, i no seria de la CUP si no fes també una reflexió crítica. Una reflexió crítica per pujat una de les ponents i també ho ha dit, perquè mai hem de ser autocomplaents, mai hem de caure en l'autosatisfacció, i malgrat omplim teatres i omplim places i places i places i podem omplir carrers i carrers, no ens serveix de res, o ens serveix de ben poc, o en tot cas tot just ens serveix i prou que siguem independentistes, que hi hagi molts independentistes, que hi hagi partits independentistes, que hi hagi organitzacions independentistes. Ens serveix sobretot si cadascun d'aquests independentistes contagia l'independentisme, l'explica, s'implica, surt al carrer, no es tanca a casa, no es tanca a remugar, sinó que somriu, surt al carrer i l'explica i fa més independentistes. Perquè Europa... Europa, hemisferi nord del planeta Terra, països catalans, Catalunya, segle XXI, hi ha bàsicament a la península un estat que es diu Estat espanyol i al nord-est d'aquest estat un poble que es diu Països Catalans, que es diu Catalunya, i aquest estat ha construït al llarg del temps un mur infranquejable que l'alimenta dia a dia i li posa més i més maons i més ciment. I és un estat que està en crisi permanent, i és un estat que té crisi cultural, que té crisi econòmica, que té crisi política, que tracta malament la seva gent, que roba tot el que pot. I a l'altra banda d'aquest mur hi ha un poble que resisteix, i un poble que cada vegada està convencent-se més que l'única alternativa és derribar aquest mur.
és fer-lo caure, és acabar amb la muralla que ens han construït. És una muralla de lleis, és una muralla de jutges, una muralla d'alts funcionaris, una muralla de banquers, de televisions, de mitjans de comunicació, d'insults, de prejudicis. Però a l'altra banda hi ha un poble que només podrà ser lliure i enderrocar aquest mur amb dos factors, que és gent, molta gent, i idees molt grans. I aquestes idees són les que hem de fer engrandir. Més gent convencerem i més gent serem, com a les idees de la democràcia, les idees del progrés, les idees del repartiment de la riquesa, les idees de la justícia social, les idees d'un futur millor. No un futur diferent només, no un futur amb una bandera diferent només, sinó sobretot un pacte entre tots els catalans i les catalanes perquè el país que construïm sigui inqüestionablement millor, qualitativament millor. Aquesta és la principal carta de naturalesa de la llibertat catalana a Europa al segle XXI. Moltes gràcies. Visca la terra!